Hola, què tal? Avui Facebook Live des del Facebook de Maràquia i us expliquem el motiu pel qual fem aquest Facebook Live. Normalment sabeu que els divendres hem començat a fer el tanquem la setmana amb alguna cosa, alguna notícia que ens ha impactat, alguna imatge, algun article, d'acord? I aquest cop volem tancar la setmana amb informació de què és el que estem preparant per la inauguració de Maràquia, d'acord? Per qui no ho sap, doncs Maràquia és un espai on ens hem ajuntat un equip de psicòlogues, sobretot som psicòlogues i llavors també tenim un petit equip de nutrició, d'acord? I fa temps ara que estem funcionant des de Maràquia, en el lloc on estem situades, no? Però volíem i teníem moltes ganes de compartir amb vosaltres i ensenyar-vos com era el nostre espai, ensenyar-vos què és el que fem i per això doncs, vam construir un espai doncs, de 12 hores, serà, ja us avancem, dissabte dia 13 de maig, potser algú ja ho heu anat veient per les xarxes, dissabte dia 13 de maig, de les 9 del matí fins a les 9 del vespre, d'acord? I una mica la idea d'explicar-vos en un Facebook Live doncs, en què consisteixen aquestes 12 hores és perquè anem rebent preguntes de ben bé què fareu, què he de fer, a què m'he d'inscriure, a què no, val? I vam pensar que seria divertit doncs, fer un Facebook Live explicant. Avui farem un Facebook Live, o el faig jo, sóc l'encarregada jo, de fer el Facebook Live general, d'acord? I després, durant la setmana que ve, cada dia anirem fent un Facebook Live diferents professionals de l'equip explicant diferents activitats que aniran succeint el dia 13, vale? Doncs jo, que sóc l'Helena, us explico així de manera general què és el que farem el dissabte. Sou benvinguts i benvingudes des de les 9 del matí fins a les 9 del vespre, d'acord? Només hi ha un espai en el que Maràquia romandrà tancada perquè ens n'anirem a dinar, d'acord? Per tant, de les 2 fins a les 4 no ens piqueu el timbre perquè nosaltres estarem dinant tot l'equip junt, d'acord? Però sí que si veniu a les 9 del matí, allà estarem. I es poden fer dues coses a Maràquia. Dues coses que es poden fer totes dues al mateix temps o només escollir-ne una. Visitar-nos a l'hora que sigui, tret del migdia, i venir-nos a espiar, veure com és el centre, us explicarem doncs, què és el que fem i què és el que deixem de fer. Veureu els diferents professionals que configurem l'equip. O també podeu venir i apuntar-vos a algunes de les activitats. Com que les places són molt limitades, sí que us demanarem que us inscriviu abans. Si entreu a la web de Maràquia, jo aquí tinc la xuleta per xivar-vos-ho tot. Si entreu a la web de Maràquia, d'acord, que fa molt poquet que vam estrenar, doncs veureu que hi ha un apartat que es diu Espai Maràquia. I a dins d'Espai Maràquia hi ha un apartat que hi diu Activitats, d'acord? Allà hi ha totes les activitats que farem durant tot el dia. I si voleu inscriure-us a alguna de les activitats, només heu d'entrar-hi, enviar el formulari i nosaltres ja contactarem amb vosaltres per dir-vos que esteu inscrits o que esteu inscrites, d'acord? Llavors, quines activitats fem i quines es necessita preinscripció, d'acord? A les 9 obrim portes i les maraquianes, que és així com ens hem autoanomenat, esmorzarem. I qui vingui, doncs potser també podrà pessigar una mica del nostre esmorzar. Per tant, qui tingui ganes d'esmorzar amb nosaltres, a les 9 estarem allà. Després de les 9 a les 10 és quan farem l'esmorzar i a les 10 del matí comença la primera activitat que necessita preinscripció. I és que farem la ludoteca d'emocions. L'Elisabet Rossinyol i la Laia Sala, que són les dues psicòlogues infantils de l'equip, elles ja fa temps que estan amb el projecte de la ludoteca d'emocions per canalla, d'acord, per nens i nenes, però el dissabte dia 13 farem una edició especial d'una hora i mitja per grans i petits, és a dir, que els pares i les mares també hi sou benvinguts. I seria genial doncs, treballar tots plegats, nens, nenes, mames, papes, i així sabeu què és el que fem a la ludoteca, d'acord? La setmana que ve l'Eli i la Laia us explicaran una miqueta millor en què consistirà la ludoteca, val?
A les 12, segona activitat que necessita inscripció, connectats a 5 bandes, d'acord? Què vol dir això? Vol dir que tindrem una taula rodona amb diferents professionals, d'acord? Algun professor, algun expert en addiccions a les noves tecnologies i ja us explicarem que també tenim algú d'un equip amb el que treballem molt xulo, que ens vindrà a explicar doncs, com funcionen els adolescents amb les noves tecnologies, val? I la idea és obrir una miqueta de debat, sobretot per aquells pares de fills que estan a punt d'entrar a l'adolescència o que ja són adolescents i que estan una mica preocupats, doncs apunteu-vos perquè realment serà molt interessant, val? A la una farem un vermutet, que també qui ens vulgui acompanyar, qui no es necessita inscripció prèvia, doncs que es passi per Maràquia i allà estarem nosaltres fent una mica de pica-pica. Intentarem, això sí, que tant l'esmorzar com el vermutet siguin el màxim de saludables possibles. Nosaltres tenim a la Berta de Buen, que és una nutricionista que treballa amb nosaltres des de fa temps, que ens dissenyarà els menús perquè siguin el màxim de saludables, entenent que hi pot entrar algun extra, d'acord? Doncs de 1 a 2 farem un vermutet i a les 2 l'equip de maraquianes ens n'anirem corrents, val? Tot l'equip de fundadores i sòcies, amb algú més potser ens n'anirem a dinar i estarem fins a les 4 fora de Maràquia. Una miqueta abans de les 4 doncs tornarem al centre. Per què? Perquè a les 4 comença el Tu Preguntes i el Tu Preguntes serà una hora de preguntes i respostes de temes que ens heu fet arribar a través de les xarxes socials o bé ens heu deixat a la saleta de Maràquia, preguntes que teníeu ganes de fer-los als psicòlegs o a les psicòlogues en aquest cas i que nosaltres amb una mica de dinamisme doncs intentarem resoldre perquè us quedi clar, d'acord? A les 5 farem l'hora del te i serà una hora del te molt especial. Així com el Connectats a 5 bandes és una activitat que dinamitza la Mercè Samsó, que és una de les psicòlogues, l'hora del te el portaran conjuntament l'Elisabet Rossinyol i la Berta de Buen, que és una de les nutricionistes de l'equip, d'acord? I la idea és poder fer una estona de conèixer alguns tes que poden ser saludables i a més prendre'l amb mindfulness, amb consciència plena, saborejant una miqueta doncs, aquest te i sent conscients d'aquesta beguda, val? Què més? A les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda farem una activitat molt divertida que es diu La Roda de la Parella. I la Carlota Iglesias i jo, que som dues de les terapeutes de parella que hi ha a l'equip, doncs intentarem ajudar-vos a descobrir quins punts forts i quins punts fluixos té la vostra relació amb la idea de potenciar i millorar la relació de parella, d'acord? Per tant, no us ho podeu perdre i aquesta activitat també necessita inscripció. Val? El Tu Preguntes i l'hora del te també. Hem de calcular una mica qui hi haurà. I per acabar el dia, a les 8, doncs jo seré l'encarregada de fer un Tupper Sex Express. La idea és buscar 3 joguines imprescindibles per la vida sexual de qualsevol persona o de qualsevol parella, val? I això també necessita inscripció. Per tant, fem una repassada. Les activitats que necessiten inscripció i que us podeu inscriure a través de maràquia.cat i anar a l'apartat d'Espai Maràquia i a dins activitats. Necessiten preinscripció la ludoteca d'emocions, el Connectat a 5 bandes, el Tu Preguntes, l'hora del te, la roda de la parella i el Tupper Sex Express. L'esmorzar i el vermutet no cal que us inscriviu, podeu presentar-vos a Maràquia. És més, us podeu presentar a Maràquia en qualsevol moment perquè la resta de professionals que no estiguem dinamitzant cap activitat estarem allà. Doncs, per exemple, tindrem a la Berta de Buen que ens portarà alguns sucs, d'acord? I que ens convidarà a prendre algun suc. Tindrem a l'Elisabet Rossinyol que ens portarà un aparell de realitat virtual que treballa amb aquest aparell per algunes teràpies i us el deixarà provar perquè veieu com funciona. I la resta també estarem per allà ensenyant-vos una miqueta a l'espai, explicant-vos què fem, fent-vos petons i abraçades, no? I amb molta alegria de trobar-nos en un moment que per nosaltres és com molt important. Doncs ja està, senzillament això, de 9 del dematí a 9 del vespre, ni s'us acudeixi venir de 2 a 4 perquè estarem dinant, és l'única estona que ens reservem per nosaltres, i la resta, doncs, activitats en preinscripció o activitats en les que us podeu presentar i conèixer el centre, esmorzar amb nosaltres, fer el vermutet, d'acord? Per tant, sobretot, qui vulgui inscriure's, que entri a la web de Maràquia, hem creat un esdeveniment al Facebook, anem penjant coses, per tant, estigueu a la guait per no perdre-us pistonada del que passa i no quedar-vos sense plaça en cap activitat. Són tot activitats gratuïtes, val? Perquè tenim ganes de que ens conegueu, d'acord? Res, la setmana que ve
farem algun Facebook Live més per explicar-vos les activitats concretes. Espero que us hagi semblat fantàstic i tenim ganes d'omplir Maràquia de tots vosaltres. Per tant, us esperem el dissabte, dia 13 de maig, a partir de les 9 del dematí, d'acord? Moltíssimes gràcies. M'acomiado jo, però en nom de tot l'equip de Maràquia, gràcies per veure aquest Facebook Live, gràcies per venir el dissabte, ja m'avanço perquè sé que vindreu, d'acord? I que tingueu un molt bon cap de setmana. Avui tanquem la setmana amb la presentació de la inauguració de Maràquia. Adeu!